que podríem fer és anar a buscar allò que els cascos de la Sera. Ens espalanquem allí i la veritat. També porta el riu, no? Hòstia, però no ens ajuda, no? Sí. Totalment, aquesta és la veritat, avui. Quina pitrera que tens avui, fill meu. Toca, Perón! Llena de orgullo y de honda satisfacción. Mare de Déu del remei, mos encomanem a vos, no, que és allà, és allà. Mos encomanem a vos, però la crisi no s'atura. Sisplau, mateu-nos a tots i acabeu amb la tortura. Beneïda Santa Tecla, penseu que ja som vellets. Va, collons, si trigueu massa semblarem The Walking Dead. Sí que sembreu 4 zombis, però, fills meus, és per l'olor. Si hasta les mosques de casa vomiten de la pudor. Jo volia un gentleman. Doncs ensuma cara al vent. Atenció, tarragonins, pareu ben bé les orelles i us diré en una estoneta les tragèdies que torturen a un país de pandereta. Grècia i Xipre en bancarrota i Espanya va pel camí. Lo grec se'l faran en altres els cabrons del FMI. I és que aquests paios se pensen que Europa és un gran casino mentre la Merkel retalla i se'ns frega pel xumino. Només los bancs sobreviuen. Són els que estan més contents, rescatats i estafant jaios amb les accions preferents. Si Espanya està sota mínims, Catalunya està pitjor. I s'escampen com la merda els casos de corrupció. Corrupció la que tens tu i el que et surt per l'ullera. Cada camí que va al vàter s'embossa la claveguera. Me refereixo als polítics, no siguis espavilada, que cada cop que t'acotxes te la claven doblegada. De xanxullos Convergència també n'està empatifada, però se tapen les vergonyes amb la senyera estelada. Ells, però, estan ben tranquils. Santa Rita, este sobre no se quita. Yo no pienso dimitir. Y ya está, fin de la cita. Llencen cortines de fum i a Gibraltar treuen pic, però després Rajoy acaba amb el panyón embotit. I enmig d'aquest batibull, Catalunya no vol creure. S'ha acabat de parar el cul, ser banyuts i pagar el beure. I això jo no m'ho he inventat, que és el poble qui ho demana. Concert per la llibertat i una gran cadena humana.
Cada cop que me'n recordo se m'estarrufa el parruf. Però entretant no ve el futur, disfruteu d'aquesta estona escoltant dames i vells genuïns de Tarragona. I 10.000 gràcies a tots. Som com el Xartres, però encara portem més alcohol. I 10.000 gràcies us dono a tothom generalment, que perdoneu nostres faltes si per cas en res faltem. Molt bé, Nosaltres dos volem marxar per entrar al Ball de Diables, que enguany celebren 30 anys de pràctiques inflamables. Els diables tenen petardos, i aquí només hi ha petardes. Ells gasten en carretilles i aquí els iaios fan morilles. Però és que entrar al Ball de Diables, una cosa t'assegura. Tens feina a l'Ajuntament, siga festa d'aqüacultura. Toca, Perón! Fixeu-se quina bellesa que vaig trobar un puticlub. Mou l'ocul com la Shakira i la xupa com ningú. No necessito Viagra i a la mínima m'engresco. Com que va néixer el serrallo, el cony li fa l'or romesco. Jo no sé molt la Shakira, però tu no ets l'Úpique, ni tens la seva fortuna ni el seu tros de samaler. Les dones m'agraden grasses i per això me va enganyar. Ja passava dels 9 mesos el dia que ens vam casar. Si hasta de sota les faldes li apareixia una mà. Ai, amb ma filla, no t'hi fiquis, que per mi és el més sagrat. És la cosa més bonica que m'ha sortit pel forat. Practica per ser metgessa i amb destrals i bisturins dissecciona gats i gossos per veure com són per dins. Si és pitjor que el Rasputin! I el Montlleó vol fitxar-la com a filla de Caín. Sabeu que té més peligro que el falete a un trampolí. Mira-la, mira-la! Diu que contacta amb la Thatcher, fa espiritisme amb la Ouija, i quan la crides contesta: ¡Soy la guarda de tu hija! Tranquil, papa, que en pocs dies t'ingressarem en un lloc i et donarà medicines, un zelador que hi ha olor. El dia que tu vas néixer, quan vas sortir pel bujero, enganxat a la placenta, també va sortir un florero. Se n'hauria quedat dins, almenys fa un any o més, quan treballava a l'agència per als del Mètode 3. Jo treballava d'espia quan vivia als Estats Units, però com que tot ho garlava, me deien la Wikileaks. Això sí que és veritat. I mira que ets boca molla. Sempre la tinc ben oberta per si m'hi ha d'entrar una polla. La sé parlar, senyor alcalde? Com pots tindre tant d'amor? Per poder-la controlar, ara li hauré d'instal·lar un GPS al motor. Per què t'hi casaves, ruc? Ara fes-te la punyeta. No és pas que no t'ho hagués dit, que quieta, que gavardeta. Doncs si alcalde, cago dreta. I faig la caca tan verda que la compren els d'Ikea per fer galetes de merda. I tu te'n pots anar pastafant. Tant de bo fotis un pet. Per mi tens menys importància que els Jocs del 2017. El que jo tinc d'important m'ho guardo dins la bragueta. Vostè ho podrà comprovar, que fa pinta de guarreta. Oi, nena, quina traça! Acabat hem de trobar! És pitjor que una bufeta! Veuràs fins a trossos de camat. La meva dona em surt cara. El xumino hi té un parquímetre. Quan hi ha parc
Dràcula cigala, ell em cobra per centímetre. S'hi ha posat també un pilot, però es veu que no funciona. I em bloqueja el cigalot amb els morros de la xona. És xona per residents. No et llegeix bé la matrícula perquè no veu el que tens. Té una cosa així ridícula que se'm queda entre les dents. Però si això és un espectacle! Contempleu el dirigible! Sembla el ciment del miracle, un mamutreto inservible. Si tinc la tita molt doble! Tu, que tens l'ample europeu! Doncs el teu tren no s'acopla ni amb mantega del bon preu. Li agafa cada rampell, ara vol ser consellera i es vesteix de masculell per a robar amb la cartera. Després me diu que és bo i ruïs i em deixa en llista d'espera. Sense urgències, fent-me pix i aguantant la cagalera. Si em queixo, padre Artur-Mas. Amb il·lusió. La puta de la Ramoneta. I jo ja no sé qui és i l'engego a fer punyetes. M'allunyo d'aquest marrón i em faig un relaxing cup of cafè con leche a la plaça de la Font. Doncs seré el ministre verd. Scunboy. Tinc espanyolitzat, perquè portes tantes banyes com el toro del conyac. Tu ets pitjor, que ets el Rajoy, el més corrupte i covard. T'arriba la merda al coll i tu dius que és cacaulat. Com li agrada fer ciroll? Saps què et dic? Me'n vaig al bar. Sempre fotent-li el xartrés. Au, vés, dropo, a buscar fenya. Si de feina no hi ha res, i jo el treball no el domino. Fins i tot a TV3 només queda el palomino. Vinga! Però quin morro que tens. Només fas que dir mentides. Ja no tinc ni per sostens i m'aguanto els pits amb brides. He de fer com Tarragona i vendre el meu cos per parts. Just el tros d'aquí la xona és d'un jeque del Qatar. Sabeu que el Duran i Lleida també m'ha comprat un pit? Com que aquest és botifler deu ser un regal per Madrid. I per mi, no en tens un tros? Un cagarro així de gros ben calent perquè te'l mengis i et rebenti el moll de l'os. Toca! Pelot! Ai, que pitjor! Amb la crisi s'abandonen tota classe d'animals. Mireu, si no, quina mona que me vaig trobar al portal. Com li agrada la banana. Amb això es diu que m'immico. I ara a època de zel, me fa pena i la fornico. Veuràs bé. Ei! Tu sí que ets una bestiola, un tocino vietnamita. Se m'ha fot tot el que llenço, les compreses, les tirites. I jo, que sóc de Sant Blava, voldria un urdangarín, o un monarca, bueno, un lladre, perquè aquest no en pot ni 5. Ara es creu de la noblesa per un desfalco que ha fet. I només té de princesa el número del carnet. Se van pensar per la foto que era la infanta Cristina. Sí, pel bigoti o la cara de cretina. En canvi, tinc un retrato que me van fer a la petxina i dels forros sóc igual que la princesa Corina. És que em tracta malament. Marxaré com lo Mourinho. Si em fa pagar abonament per cada cop que li endinyo. Per favor. Al final partirem peres, com l'Otito i el Guardiola. És que també em fa pagar quan me falli una manola. Perquè sé que per trempar penses en altres xuminos. Això sí. Doncs jo he creat un tribut per cigales i papinos. És que estic fart de pagar impostos. Si ets pitjor que un malson, li diuen la mini Merkel de la plaça de la Font. Si em traguessis més de casa, no tindria aquest humor. He portat a sentir artistes a la gest pel Camp de Mort. Has sentit lo Culo Iglesias, la Nabelén des del bar, també lo Dúo Dinámico i hasta el Manolo Escobar. Sí, tot el Parque Jurásico. Haguéssim anat al cementiri, m'hauria passat millor que hi ha la Sara Montiel, que encara no fa pudor. He passat. Si almenys tinguéssim un sostre, que és el mínim que em fa falta, per dormir en un llit calent,
xingo amb tota la part alta. Doncs ara venen els pisos del damunt del Metropol, que l'Ajuntament vol quartos per comprar drogues i alcohol. Doncs fan una bona oferta per a tots els monaderos. Si els hi pagues al comptat, te la xupa el ballestero. El Castillo amb tota la guàrdia urbana acariciant el frenillo. És que l'alcalde està moradina. I tu no vols xarrupar. Abans li xarrupo un mico que segur la té més gran. Doncs, Garony. Mireu-se-la quina trepa! Des de que està el PP i cobra, cada cop que me la llepa, me la plega com un sobre. A tu no te llepo res, que només pensar i m'amoro. L'Ubar tenes-me pel pes, que té els collons com un toro. Quan engega la manguera, allò és un xorro industrial. Pringa el Rajoy a l'Arenas, l'Aznar i la Cospedal. No saben si és llet o és merda, però allò els esquitxa igual. Per pringat el Ruiz Mateos, aquell que feia flamdul. Què hi pinta aquí el Ruiz Mateos? Doncs que te doni pel cul! I tu t'ofeguis nedant, que entre els vells està de moda, i quan te vegis un flan, que et retrati el Pep Escoda. La cona! Tu vols que em digui com los reis que ho van deixant? Soy jo com el Juan Carlos. No marxo ni amb xilipany. M'ha fotut fora de casa, Fora! I si ha quedat ell solet, jo desnonada i resseca. I ell parlant-se a la internet, fins que els de la plataforma d'afectats per la hipoteca li han fet un escratx a casa. I ara fa la caca seca. Et donaré el Barcelona World per fer treballar als casinos. I així em guanyaràs un sou menjant-se uns quants tocinos. Si és que no sé què he de fer per mantindre aquesta garça, que m'està costant més quartos que portar el Neymar al Barça. Dius que guanyes i ets molt ric. Per què encara m'has de pagar les 7 pessetes i mitja del dia que et vaig casar? Soc insolvent, eminència. L'Ajuntament m'ha arruïnat. Sap com van pagar d'impostos per paradet al mercat? No se l'escolti, arquebisbe. Sempre diu que no té renda, però el cabró fa com el Messi i se'ls que queixa d'Hisenda. Mireu-se la meva dona. Quina llufa s'ha fotut. De tan pudenta que n'era, m'ha fet perdre la salut. Així t'ofeguis, vellut! No, no! A mi, ha pillat un mosquit tigre! Si és que cony! Que es pot morir! Perquè deixi de patir, frega-li amb paper de vidre! No! Millor tirar-se al fumant, des de dalt, com si fos sidra. Ui, ara estareu contents, mals vells, del dany que heu causat. Tu! És que ara no va, bellugat! No, què és has aquí inventat? Jo d'aquí no me bellugo, que tinc els peus enganxats. De tant xafar paneroles, brutícia i escarabats. Roig! Roig! Que tu no ets prou macho. I a tu? Què? I a tu et faré sortir un bull, que semblaràs la Camacho amb aquells morros de coll. És la broma. Alfomis, ja no s'estila fent a la dona bastons. Enviem-les a Santiago, que he reservat uns vagons. T'has passat ara tu, Fotem el camp d'altres 4. Anem-se'n a Bangladesh. Un cosí meu, que és de Reus, i té un taller, i se'l deix. De deixar les dones soles, això sí que no ho faré. Ves quin guany hi trobaria, deixar casa i anar a lloguer. Per arreglar aquest conflicte s'ha de parlar amb el mossèn. Ves i tu, que ets el més jove i segur que va calent. Tranquils, que tinc influències entre els cercles clericals, perquè piso aigua beneta i cago ciris pasquals. Veus guapos en Pujol? Sí, veure la bossa. Música celestial. Mira el fill meu, què volies? Consell espiritual? Perquè vinc li explicaré. Hi ha unes dones feministes que només fan que avortar. Com que hi ha un nou dispensari, totes el volen provar. Ah, que trist! Són ànimes brutes! Me fan pena, molta pena! Pel que expliqueu són més putes que Maria Magdalena. Jo me vindré no sé on, que ja me direu qui
busquem. Oi que fan cara de nena? Doncs, mossèn, són més marranes que la Carmen de Mairena. En boca cerrada no entran moscas, entran pollas como roscas. Feu el favor, d'ordinàries, o aplicarem la censura, que amb això és especialista la concejal de Cultura. Ja va censurar unes frases de sexe a tota pantalla i al Metropol unes fotos de gent fotent-se una palla. Tot el que diuen los iaios és mentida, que jo ho sé. Ai, mossèn, són més foleros que el Rajoy del PP. Folera tu, que t'inventes mentides descomunals. Jo? Sí. Diu que costa 1 milió d'euros l'orgue de la catedral. Home, és que això és veritat. I ens calen més subvencions. Les obres del seminari us costaran 6 milions. 6 milions? I acabat ara l'octubre, no sé si us ho havia dit, haurem de pagar l'estada d'uns cardenals de Madrid. De Madrid? Per beatificar uns quants màrtirs pelats en guerra civil, diu que ve el Rouco Varela i uns ultres. 70.000. 70.000? Tota aquesta gernació cridant amb una veu sola que Tarragona és cristiana i Catalunya espanyola. Espanyola? És que potser ve el papa de Roma, lo Rajoy, lo rei d'Espanya, lo Florian Picciamoruno, la infanta lladra i l'estranya, lo Felipe, la Letícia, la reina i les seves banyes. Potser sí que puja un pico, però això serà una canya. Collons, la cosa surt cara. És que l'església és ta mare, que t'acull sota la creu amb dedicació absoluta. Miri, mossèn, preu per preu surt millor ser un fill de puta. Retorneu la violència ben lluny i que no us la trobin! Però qui són aquest parell? Crec que són Batman i Robin. Som la llum de Catalunya. Som la força de la gent, l'esforç, el combat, la punya. I els collons de Sant Climent! I el procés constituent! Me cago en tot, Vidal Quadres! No! Me cago en tot, les forcades! I tu deus ser l'Oliveres! Ai, si els tres com estan, semblen unes setrilleres. S'ho vaig dir i s'ho repeteixo. No us deixaré més capelles per fotre els vostres sermons. Pujol de Can de l'Icella! I t'apulen los collons! Marxem! Que tornarem a creuar els nostres destins. Fins aviat, Tarragona! I aquí passarem revista. Comenceu a tremolar perquè ara vaig a buscar l'alcalde federalista. L'alcalde, però! Futbolista! Déu vos guard, mossèn Pujol. Bonjour, monsieur Ballestrois, mes français parlerot, perquè a França sí que en saben de tractar els maricons. A Rússia, la Santa Rússia, que els linxen pels carrerons. Mariquiski. Però si el papa Francisco ha dit que ell no els jutjaria. No, aquest ja pot anar parlant, que li tinc una mania. A Roma tenim dos papes i això, alcalde, no és normal. O es té un papa i una mama, o els fills podem patir el drama de tornar els homosexuals. Pel que vinc li explicaré. Hi ha una gent, torre collons. No digui més, socialista. Tinc un martell de collons. Que no, Carnó, són gentussa sense càrrec ni partit. Condena, així són xusmes. Sí, anem a veure aquests cabrits. Aquí estan los que busquem. Vol dir que paguen impostos? Alcalde, hem de recaptar que jo enguany tinc molts de costos. Senyor Batlle. Puta merda! Prou de muntar més pel·lícules. O us duré a la zona verda a teclejar les matrícules. Ja n'estic fart que em digueu Tarragona és un abús. Doncs si voleu que us escolti, us haureu de queixar en rus. En rus?
No sé de què us estranyeu. Si aquí ens paguen, que ens insultin. I a més, Tarragona ja és una casa de Putin. Veurem la Costa Daurada tota plena de xalets. La gent de tan apretada se'n passarà els trapispets. I el que digueu la xusma, m'ho passo per la patilla. Tarragona serà russa, igual que l'ensaladilla. Vull que siguem Smart City, que tot sigui intel·ligent. I com a exemple hi ha el pàrquing o el mateix ajuntament. Ja hi tornem. Moltes paraules, però en acabat tot és fum. Dius que tot fa de roses? Però fa pudor de pixum. Si vols fer unes olimpiades... Per tapar la inaptitud. I al acabat apuges taxes. I hem de passar per l'embut. I ara paguem més diners per anar a tirar la merda. Com si los contenidors també fossin zona verda. El PSC està que es mor. Si està més viu el Mandela. I el Chávez que parla amb mi. Voleu dret a decidir, però de fet us la pela. Parleu d'estat federal Mentre el PSOE Andalusia prejubila el personal amb empreses de mentida. Ballesteros no n'aprèn, sempre la mateixa història. Si et veiés els requesens, aquest sí que està a la glòria. Fots i a la gària, Xina, que tens les calces marrons. Si volíeu medicina, ara us en dono, cabrons. Me'n vaig a buscar el sargento, que se la guarda els collons. Station, qué ilusión. Alcalde, écheme una mano. ¿Usted qué habla? ¿Catalán? ¿O ibero-valenciano? ¿O la falsa surreal? ¿O mallorquín diluviano? Pues yo y el Pere Navarro hablamos del pesesero, mezcla de español bizarro y catalán sandunguero. Bueno, gracias. Cosas firmes que te diré lo que quiero. La Guardia Civil en pleno sus órdenes, Ballesteros. Pues resulta que la chusma está revolucionada, igual que Siria y Egipto, pero sin moros ni nada, ¿eh? Cada los 5 chochos que he visto van con cara destapada. Menos mal que no son moros, que con tanta primavera de petardos y de gente, aquello más que el Oriente es una traca fallera, che. Atenta a la concurrencia. Ha llegado la autoridad. Española, por supuesto. Y ahora os vais a cagar. Tengo yo una solución para acabar con la reyerta. ¿Ah, sí? Unas pelotas de goma ideales para tuertas. Y para vosotros, abuelos, un tratamiento termal. Chorros con un cañón de agua en el cerito sexual. Todos estos instrumentos, gentileza de los mozos, que os zurran en catalán y recibís más gozosos. ¡Picha! Da gracias que no ha venido la delegada del gobierno, que con esa hija de puta sabéis que es el infierno. Y aquí paz y después gloria, y todo el mundo a callar. Que esa España que se rompe, solo la puede salvar el Quijote con bigote, San José María Aznar. Y ahora todos para casa y despejadme la zona. ¡Bravo, Vázquez! Tarragona ya vuelve a ser tu navas. Alcalde, yo me despido. Este es mi último año. ¿Cómo? Porque dentro de unos meses, yo aquí voy a ser un extraño. Cuando los separatistas se vuelvan mayoritarios, a este pobre sargento le quedan 2 telediarios. Así que, adiós, Tarragona. Fidelísima, ejemplar. Te voy a recordar siempre, cuando me siente a cagar. Santa Tecla gloriosa, mare dels tarragonins! Què tenim avui per dinar? Així és!